British American Institute porta més de 30 anys a Mataró oferint ensenyament d'anglès de qualitat amb professors qualificats i amb experiència i en un ambient molt agradable. British American Institute t'ofereix aquest programa. Com va? Benvinguts, benvingudes al Tic a Lletres, un concurs en el qual els seus participants ens demostren quines són les seves habilitats ortogràfiques i lingüístiques i on aprenem ortografia de forma divertida. Si us sembla bé, passo a presentar-vos els seus autèntics protagonistes, els concursants. A la meva dreta, el grup B de l'Institut d'Argentona, ells són en Jordi, en Guillem i la Caral. Un fort aplaudiment per ells. Ells tres no estan sols, perquè des de l'Institut us volen enviar molts ànims i molta força amb aquest vídeo. Argentona, Argentona, oh. I a la meva esquerra, el grup B de les escoles Balem, ells són la Noa, l'Oriol i l'Olga. Un fort aplaudiment per ells. Vosaltres suposo que també voleu ànims i força, no? Doncs amb aquest vídeo segur que la trobeu. Si guanyarà el Tic a Lletres, Escoles Batllem! Us desitgem molta sort! Escoles Batllem! I després de presentar els autèntics protagonistes, presentem a una secundària que tenim allà a les alçades, que és la nostra jurat. Què vol dir secundària? Secundària a les alçades. Bé, bé, bé. Sense mi no el podríeu fer, aquest programa. Concursants, escampeu els nervis, que ho fareu molt bé, que tingueu molta sort. Escampem els nervis, no? Amb un aplaudiment. Com m'agraden els verbs que dius, jurat, tu mai per mi seràs una secundària. Doncs a veure si... Ui, que maco és. Doncs a veure, recordeu, hi ha 5 nivells de dificultat, dificultat que anirà creixent. Haureu de lletrejar, bàsicament, paraules per sumar molts i molts punts, punts que també podeu aconseguir a través de les 3 proves de l'intrus, l'errada oculta i la gran paraula. Però deixo d'enrotllar-me més i comencem amb l'autèntic nivell 1 del Tic a Lletres. Comencem amb el nivell 1, un nivell en el qual en 30 segons haureu de lletrejar moltes i moltes paraules, tantes com pugueu, paraules que poden tenir com a màxim 5 lletres i que us poden donar 10 punts per paraula correctament lletrejada. Aquí no hi ha homòfons i els verbs són en infinitiu. Jordi, comencem amb tu. La teva primera paraula és... Edat. E-D-A-T. Omega. O-M-E-G-A. Terç. T-E-R-C trencada. Crac. C-R-A-C. Densa. B-M. Criat. C-R-I-A-T. Butxí. B-O-T-X-I amb accent tancat. Porc. P-O-R-S. Fira. F-I-R-A. Arpa. A-R-P-A. Atur. A-T-U-R. Deure. De... Molt bé, un fort aplaudiment per en Jordi, que ha sumat molts i molts punts per al marcador del seu institut. I ara passem a tu, Noa. La teva primera paraula és... Goma. G-O-M-A. Bufar. B-U-F-A amb accent. És una R. Timó. T-I-M-A. No pots dubtar en veu alta. Funda. F-U-N-D-A. Sisma. C-I-S. Comença per S. Fama. F-A-M-A. Tieta. T-I-E-T-A. Punt. P-U-N-T. Avenc. A-B-A-N-C. És una B baixa. Ritus. R-I-T-U-S. Premi. P-R-E-M. No ha entrat aquest premi, però ha sumat punts la Noa per al seu, per la seva escola. I si us sembla bé, seguim sumant punts. Passem del nivell 1. Ho compliquem una miqueta aquí al nivell 2.
Som al segon nivell del Pica Lletres, un nivell en el qual podreu arribar a sumar 20 punts per paraula correctament lletrejada. Teniu també 30 segons per lletrejar el màxim nombre de paraules possibles que tenen com a màxim 8 lletres. Guillem, comencem amb tu. La teva primera paraula és magrana. M-A-G-R-A-N-A. Ginebró. G-I-N-E-G-R-O-A. És una B. Pessigar. P-E-S-S-I-G-A-R. Esguerro. E-S-G-E amb accent obert. És una U. Somera. S-O-M-E-R-A. Estàtica. E-S-T-A amb accent obert. T-I-C-A. Erroni. E-R-R-O amb accent... Molt bé, en Guillem ha sumat molts punts per al seu grup de l'Institut d'Argentona. Oriol, et toca a tu. La teva primera paraula és quadrat. Q-U-A-D-R-A-T. Afaitar. A-F-A-E-I-T. És una... Gendre. G-E-N-D-R-A. És una E. Esternut. E-S-T-R-U-N-A. Has deixat la E. Foradada. F-A... U-R-A. És una O. Suculent. S-U-C-U-L-E-N-T. Espill. E-S-P-I. No ha entrat aquest espill, però un fort aplaudiment per l'Oriol, que ha sumat punts per al seu equip. I ara, si us sembla bé, passem a la primera prova que tinc preparada, que és l'intrus. Aquesta nova prova consta de tres opcions de joc diferents. Les tres tenen en comú la mateixa dinàmica, el mateix objectiu, que és cal que trobeu quina paraula no acaba d'encaixar bé. D'acord? Qui farà la prova de l'equip 1? Molt bé, Caral. Equip 2. Olga, Noa. La de l'intrus. Noa, Olga. Noa, seràs tu. Estan dubtant. Olga, val. Aleshores, recordeu que si encerteu sumareu 25 punts. No hi ha temps, però hi ha rebot. A veure quina prova us ha tocat. Molt bé, aquesta m'agrada molt. El barbarisme intrus. En aquesta prova us plantegem tres paraules i heu de detectar quin és el barbarisme que se'ns ha colat per aquí. Comencem amb tu, Caral. Les teves tres paraules són A, permaneixer, B, reconèixer, C, desmereixer. Repeteixo. A, permaneixer, B, reconèixer, C, desmereixer. La. La, permaneixer, com la diries en català? Comprovem, jurat, si és permaneixer, si és la A. Correcte, molt bé, 25 punts que suma la Caral per al seu equip, però jo vull saber com seria en català, jurat. Doncs en català, de l'acció de no moure's d'un lloc, en diem quedar-se, romandre o restar i no pas permaneixer. Molt bé. Aleshores, Olga, les teves tres paraules són A, emmordassar, B, de passar, C, retrasar. A, emmordassar, B, de passar, C, retrasar. Retrasar. C, retrasar. Com la diries en català? Endarrerir. Endarrerir. Comprovem, jurat. Correcte, molt bé, 25 punts. I comprovem si era endarrerir. Doncs sí, en català, de fer que una cosa vagi més tard del previst, en diem endarrerir o retardar, però no pas retassar. Molt bé, hem sumat molts punts, però jo vull saber quants punts porta el grup B de l'Institut d'Argentona i quants punts porta el grup B de les escoles Valem, jurat. Doncs no te'n diré de punts. Gràcies. El que sí que et diré és que qui porta avantatge és l'Institut d'Argentona. Porta avantatge, no patiu i no us en refieu, tampoc, perquè tampoc sabem, jo almenys no sé, i vosaltres tampoc, quin és aquest avantatge que porteu. Però suposo que el que sí voleu saber és quines són les paraules del següent nivell. Arriba al nivell 3 del Picalletres.
Som al tercer nivell, un nivell en el qual en 30 segons hauré de lletrejar el màxim nombre de paraules possibles, paraules d'un màxim de 10 lletres, on els verbs són en infinitiu i on no hi ha homòfons. Caral, la teva primera paraula és parlament. P-A-R-L-A-M-E-N-T. Lletrista. L-L-E-T-R-I-S-T-A. Posterior. P-O-S-T-E-R-I-O-R. Quaternari. Q-U-A-T-E-R-N-A-R-I. Convicció. S-O-N. També ho alta. Impressora. I-M-P-R-E-S-O-R-A. Dues S's. Fort aplaudiment per la Caral, que ha fet les sis paraules en menys temps. Molt bé, ho ha fet molt i molt ràpid. I ara, Olga, tornem a tu. La teva primera paraula és comunitat. Comunitat, C-O-M-U-N-I-T-A-T. Lladregot. Lladregot, L-L-E-D. És una... Martingala. Mantingala, M-A-N-T. És una R. Vinculació. Vinculació, V-I-N-C-U-L-A-C-I-O, amb accent tancat. Hemorràgia. Hemorràgia, E-M-O. Comença per H. Massificar. Massificar, M-A-S-S-I-F-I-C-A-R. Molt bé, un fort aplaudiment per l'Olga, que ha sumat molts i molts punts per al seu equip. I seguim sumant punts perquè arriba la prova de l'errada oculta. Una d'aquestes tres paraules que teniu escrites a la targeta està mal escrita i conté una errada. El que haureu de fer és detectar quina és la paraula incorrecta i corregir aquesta errada. Equip 1, qui serà de vosaltres que faci? Guillem, seràs tu, i Noa, seràs tu. Guillem, pots donar la volta a la... pots girar la targeta. Les paraules que conté la targeta en Guillem són A, zombi, B, zoom zoom, C, zafir. A, zombi, B, zoom zoom, C, zafir. Una d'aquestes paraules conté una errada i en Guillem l'ha de detectar i corregir correctament. Guillem, zombi, zoom zoom o zafir, digue'm, quina és la paraula incorrecta? Jo diria que la C. La C. Què li passa a la C, zafir? Que en comptes d'anar amb Z, hauria d'anar amb S, potser. Comprovem si Zafir porta S. Correcte, 25 punts que suma en Guillem. I ara anem a la Noa, que pot girar la seva targeta ja. Ella té tres paraules que són A, lacrimogen, B, Babilònia, C, Macedoni. A, lacrimogen, B, Babilònia, C, Macedoni. Quina paraula, Noa, conté una errada i com la corregiries? La A. La A. Què li passa a la A? Perquè no porta accent. Comprovem, jurat, si lacrimogen porta o no porta accent. Correcte, 25 punts que són a la Noa. Ara el marcador del grup B de les escoles Ballem. I ara, si us sembla, ja que abans no m'ha dit la jurat el recompte de punts, espero que ara sí que ho faci. Jurat, et portaràs bé amb mi i em diràs quina puntuació tenen els nostres dos equips. En aquests moments, l'Institut d'Argentona, grup B, ha aconseguit 350 punts. Molt bé, són molts punts. I Escoles Betlem, grup B, n'ha aconseguit 240. Molt bé. També són molts punts, però jo suposo, nois, noies, que voleu aconseguir-ne molts i molts més. I ho podeu fer amb el següent nivell, quart nivell del Picalletres. Som al nivell 4, un nivell en el qual podreu arribar a aconseguir 40 punts per paraula correctament lletrejada. Aquestes paraules tenen com a màxim 12 lletres. Tindreu una paraula per a cada concursant i 15 segons per lletrejar-la. Aquí trobareu cultismes, diaris i guionets de tot, absolutament. Jordi, la teva paraula és empobriment. Acció d'empobrir o empobrir-se. Empobriment. Empobriment. E-M-P-O-B-R-E-B-A. Incorrecte. Després de la R hi tenim una I i no pas una E. Un aplaudiment per en Jordi, que ho ha intentat, no ha sumat 40 punts per al seu grup.
I ara et toca a tu, Noa. La teva paraula és innocentada. Allò que es fa per enganyar algú o fer-ne broma el dia dels innocents. Innocentada. Innocentada. I-N-O... Incorrecte. Aquesta paraula s'escriu amb dues N's. S'escriu amb dues N's. Un fort aplaudiment per la Noa, que no suma 40 punts. Guillem, et toca a tu. La teva paraula és estadística. Estadística, ciència que té per objecte classificar i comptar tots els fets del mateix tipus. Estadística. Estadística. E-S-T-A-D-I amb accent S-T-I-C-A. Molt bé, 40 punts que són el Guillem per al Marc del seu grup. Una mica bloquejat. I Oriol, et toca a tu. La teva paraula és protectorat. Protectorat. Dependència imposada a un territori sota la protecció d'un estat més poderós encarregat d'administrar-lo. Protectorat. Protectorat. P-R-O-T-E-C-T-O-R-A-T. Molt bé, Núria, som a 40 punts. Molt, molt bé. I ara, seguim. Seguim, Caral, et toca a tu. La teva paraula és desapareixen. Desapareixen. Present. Ells o elles deixen d'estar a la vista. Desapareixen. Desapareixen. D-E-S-A-P-A-R-E-M, accent obert. Incorrecte, la E no porta accent. No porta accent. Un fort aplaudiment per la Caral. I ara, Olga, toca a tu. L'última paraula d'aquest quart nivell és beatificació. Beatificació. Procés de declarar beat un cristià difunt. Beatificació. Beatificació. B-E-A-T-I-F-I-C-A-C-I-O amb accent tancat. Molt bé, molt ràpid i molt segura. Ho ha fet l'Olga. Molts punts porteu i suposo que en voleu més perquè arriba una prova nova aquí al Picalletres, que és la gran paraula. En aquesta prova, la gran paraula, haureu de concursar els dos equips alhora. Heu de triar un concursant per equip. Jordi, seràs tu. I Oriol, seràs tu. Cada equip té 9 lletres i 45 segons per complir un objectiu, que és fer la paraula més llarga. Paraules, evidentment, que siguin al diccionari, tot i que podeu fer verbs conjugats, diminutius, augmentatius, derivades, etc. Però, sobretot, no s'accepten noms propis i no podeu repetir lletres ni posar una lletra que no hi sigui a la targeta. L'equip guanyador rebrà 50 punts i, en el cas d'empat en el nombre de lletres, repartiré 25 punts i 25 punts. Preparats? 3, 2, 1, gireu la targeta. Jo aniré dient en veu baixa les lletres que podeu trobar en la targeta. A, R, D, E, A, M, L, U, L, L. L'ha jurat en aquesta targeta. Ha posat moltes L's. Jo, mentrestant, intentaré fer alguna paraula. Queden 8 segons. 8 segons. Atenció, mans amunt. Marqueu quina és la paraula. D'acord? Aleshores, començaré amb el grup A. Sí. Equip A, quina paraula tens? Muller. Atenció, muller. Posa-la a la càmera. Muller, tot i que hi ha hagut alguns intents. Muller. És correcte, muller? Correcte, és una paraula de 6 lletres que ha fet en Jordi. I ara, Oriol. Mullar. Mullar, de muller, passem a mullar. És correcte, jurat? Correcte. I jo, tot i ser de lletres, penso que sumem 6 lletres i 6 lletres. Per tant, fem 25 punts i 25 punts. Un fort aplaudiment tant per l'Oriol com per en Jordi.
Molt bé, i ara arriba. Arriba, nois, noies, preparats, preparades. Arriba l'últim nivell del picalletres, nivell 5. Som al terrible nivell 5, un nivell en el qual podreu arribar a aconseguir 100 punts per paraula correctament lletrejada, paraules d'un mínim de 12 lletres, i on podeu trobar dièresi i guionets, paraules homòfones, verbs en infinitiu, derivats, etc. Jordi, la teva paraula és infravalorada. Valorada per sota del seu valor real. Infravalorada. Infravalorada. I-N-F-R-A-V-O-L-A. Incorrecte. Després de la V baixa hi tenim una A, no pas una O. Un fort aplaudiment per en Jordi. I ara no passem a tu. La teva paraula és multiplataforma. Videojoc del qual es comercialitzen diverses versions corresponents a plataformes de jocs diferents. Multiplataforma. Multiplataforma. M-U-L-T-I-P-L-A-F-O. Incorrecte. T'has deixat la T i la A abans de la F. La Noa s'ha deixat la T i la A. Un fort aplaudiment per ella. Que ho ha intentat. I ara, Guillem, anem a tu. La teva paraula és imprescindible. Allò de que no es pot prescindir. Imprescindible. Imprescindible. I-M-P-R-E-S-C-I-N-D-I-B-L-E. Correcte, 100 punts que suma Guillem per al marcador del seu grup, del grup de l'Institut d'Argentona. Oriol, la teva paraula amb la qual pots sumar 100 punts és subvencionada, acollida a una subvenció. Subvencionada. Subvencionada. S-U-V-V-E-N-C-I-A-D-A. Incorrecte. Has deixat la O i la N abans de la A. Un fort aplaudiment per l'Oriol. I ara, Caral, l'última paraula del teu grup. És telescòpiques, que només poden ser vistes per mitjà del telescopi. Telescòpiques. Telescòpiques. T-E-L-E-S-C-O amb accent obert, P-I-Q-U-E-S. Correcte, molt bé, 100 punts que sumarà Caral per al seu grup. I ara, Olga, anem a tu. La teva paraula és immediatament, d'una manera immediata, immediatament. Immediatament. I-M-M-E-D-I-A-T-A-M-E-N-T. Correcte, molt bé, 100 punts que suma l'Olga per al marcador del grup B de les escoles Batlem. Suposo que ara ja no teniu nervis perquè el programa s'acaba, però ens falta saber quina és la puntuació dels dos grups. Jurat. Jurat encara està sumant els últims puntets, que jo crec que han estat molts i molts. El que passa és que ja us dic que jo això de sumar punts no sóc gaire bo. Però, en canvi, d'esperar a la jurat com puntua i com suma, sóc expert. Gràcies, Albert. Jurat. Gràcies. Les puntuacions finals queden de la següent manera. L'Institut d'Argentona, grup B, ha aconseguit 615 punts. I Escoles Batlem, grup B, n'ha aconseguit 445. Molt bé. Molts i molts punts. Jo vull saber si algun d'aquests dos equips entra al pica-rànquing, jurat. Després d'aquest programa, el pica-rànquing queda de la següent manera. Tenim en quarta posició l'Institut Laia Larquera, grup A, amb 545 punts. En tercera posició, l'Institut Laia Larquera, grup B, amb 590 punts. Entra en segona posició l'Institut d'Argentona, grup B, amb 615 punts. I encapçala el pica-rànquing Maristes Vall de Mia, grup A, amb 620 punts. Per 5 puntets no esteu a la posició més alta. Nois, noies, espero que us ho hagueu passat molt bé. Gent del públic, moltíssimes gràcies. Gent de casa, gràcies per ser fidels a aquest programa. El Picalletres, gràcies. Adéu.